El meu primer dia va ser un dia super emocionant. Després d'una trajectòria professional amb altres institucions, arribar a BCA i tenir la sensació de que se m'acollia com si portés aquí 30 anys treballant amb l'organització, per mi va ser sublim. A mi em va arribar al cor. Aquest fet em va fer pensar en què realment la decisió que havia pres d'apostar per afegir-me a l'equip de BCA era una bona aposta i que a partir d'aquí a construir. Tenim 4 línies de treball. Se'm va demanar que em fes càrrec de la unitat docent, de la recerca, de la innovació i de la implantació dels projectes de gestió a l'organització. Hi ha un aspecte important que ja estava la llavor posada i que ara hem agafat i l'hem constituït formalment, i és la Comissió de Millora de la Pràctica Clínica. La Comissió de Millora de la Pràctica Clínica és un equip multiprofessional que el que fem és vetllar perquè les diferents comissions que desenvolupen els projectes de millora puguin tenir tots els recursos que són necessaris per avançar en aquesta línia. De cara a un futur, a mi m'agradaria acompanyar BCA amb un projecte d'excel·lència, excel·lència des del punt de vista de docència, d'innovació de recerca i d'implantació del valor a l'organització. M'agradaria acompanyar un BCA que fos referent en aquests 4 àmbits.